Som l'Escola Barrufet i hem vingut aquí a la botiga Cistelleria Ciscar a veure com fan els cistells. El Miguel fa cistells perquè la gent els fa servir, però abans, quan no hi havia contenidors de plàstic, hi havia cistelles per posar les escombraries i per més coses. El Miguel feia cistelles des que tenia 5 anys i ara en té 70. Ens has començat a ensenyar com es feia el cul. Nosaltres no hem vist com feia el cul del cistell, però ens ensenya com es feia la part de fora. Es fent com ziga-zaga, una per dins i una per fora. He ensenyat unes fotos del Bima amb fulla i després sense fulla i després quan l'havien tallat. Ens han ensenyat tres tipus de Bima. Un era perquè estava sec, l'altre perquè el posaven en una habitació amb un mineral que està a les muntanyes i li dona un color més blanc. Es diu sofre i és verinós i has de tindre molta cura. Amb el Bima es poden fer moltes coses com un cistell, gerros o una Harley i altres coses. Amb aquest material es pot fer moltes coses com armaris, cistells i també es pot pintar i és molt resistent. Està bé fer coses d'oficis antics. El que més m'ha agradat ha sigut la pulsera. Ens ha pres les mides de la mà i després ens ha posat la bola i ens l'ha donat. El que més m'ha agradat és la pulsera perquè a mi em sembla que em donarà bona sort.